Un govern que no se fia dels funcionaris de l'Ajuntament i té que gastar moltes quantitats en assistències externes. Els 200 o 300.000 euros que dius que n'hi ha de contractes exteriors, no tots són, com tu ho has volgut orientar, aquests treballs que digueu que s'estudien tantíssimes coses. L'assessorament jurídic existia de fa moltíssims anys, vosaltres també el teníeu. L'assessorament en recobro executiu o inspecció de tributs també el teníeu. El d'eficiència energètica també. N'hi ha contractes de tot tipus que estaven i alguns que han aparegut nous. Els que han aparegut nous, en gran part, estan 100% finançats en què hi ha un treballador del Departament d'Urbanisme que s'ha jubilat i aquest import s'ha destinat d'esta altra manera. Bueno, entenem que serà més eficient. De fet, aquesta persona en aquest import en tenim 4 o 5. Jo crec que és una bona gestió a nivell d'eficiència i de resultat. No hauries ficar en dubte el currículum de ningú si no tens elements molt clars que pugues ficar damunt la taula. Jo me cuidaria molt i miraria molt bé el treball que fan i en aquest treball és on podrem dir la qualitat. Alguns dels contractes que s'han fet han sigut demanats per els propis treballadors perquè diuen que no arriben a fer certs treballs. De fet, aquests treballs que tu dius que haurien fer ells, com el plec del FEM, que se feu fa 10 anys, ha vençut ara, ningú s'atrevia a fer-lo, ningú volia fer-lo, no tenia temps, no sé, no, diuen que no, s'ha tingut que contractar fora. No digueu tantes coses que no són certes i jo me centraria en els fets. Quan digueu que sols són gestors de gasto, bueno, és que el gasto n'hi ha que gestionar-lo. És que n'hi ha que saber en què s'ho gastem i fer-ho el més eficient possible. Vosaltres en el seu moment ho intentareu i ho fareu, nosaltres estem intentant-ho i estem fent-ho. I els fets mos avalen. Hem estrenat un poble en un govern que està pensant en hipotecar els veïns de la Pobla en els pròxims anys. Continue pensant que parlar d'un préstec fantasma el dia d'avui no té molt de sentit. Quan es materialitza, evidentment, així cadascú parla el que vol, però quan es materialitza tornarem a parlar d'aquest tema, mentrestant no deixarà de ser un préstec fantasma. Hem estrenat poble en un govern que prioritza els capritxos de regidors i s'oblida de les prioritats i de lo que necessita el municipi. Capricis, jo no ho tildaria de capricis, el que esteu dient són diferències d'opinió. Opinar que una ràdio no és necessària a aquest poble és acceptable, jo accepto la teva posició. Jo entenc que la televisió de la Pobla fa un paper fonamental, apreciat i de molta qualitat en aquest poble. Això ningú ha tocat durant anys perquè és apreciat per tots, de fet és apreciat per tota la comarca i en això estem. Des del principi d'estar en la legislatura ho hem anat oferint a més d'un poble. De fet, ara s'ha concretat en uno, mira, casualitats d'anar sembrant i al final se va replegant de lo que sembres. Compartirem aquestes despeses, s'ha fet unes instal·lacions i uns equips que són molt bons, de molta qualitat i actualitzats, com mereix l'ocasió. I en el tema de la ràdio, que és un mitjà de comunicació complementari de la televisió, va ser en un cost, entenem, que raonablement aquilatat i fi, si es pot baixar en algun moment, i això és la partida que tenim, i si es pot fer en menys, ho farem en menys, suposa que el primer any que se fa la inversió serà més car i en els demés anys igual podem baixar-ho, ja ho veurem. I jo crec que serà un mitjà de comunicació, a diferència de la televisió, que té un cost, la ràdio, molt inferior, la seva producció, com tots sabem, perquè produir audiovisual és més car. També tindrà un enfocament en el que el poble, les associacions, els veïns, tindran una plataforma accessible perquè la ràdio és molt més fàcil d'intervindre per qualsevol veí sense una gran formació audiovisual i serà una finestra més que complementarà la televisió. Bueno, no és un caprici, ho tenim com un repte i estem convençuts que eixirà bé. I podríem seguir així en moltíssimes coses, però bueno, per no fer-se llarg, ja veig que no vos convencem, és normal, per això estem en posicions diferents. Bé, i simplement jo dir que aquesta bola de cristal que durant cert temps, quan no havien governat lo suficient, dieu que no anàvem a aconseguir afinar i fer un pressupost en positiu, o sigui, que tinguera un exercici en el que te gastes menys diners dels que ingresses, o sigui, que tens números positius,
s'ha demostrat que estàveu equivocats, s'ha demostrat que sí que saben gestionar, és el que vol la gent, que els seus recursos s'administren bé, els números ens avalen en els remanents positius i se reinverteixen al 100% en la Pobla en inversions sostenibles perquè és el que la llei ens obliga i perquè estem convençuts, les dues coses.